Bé, bona tarda a tots i a totes. Bàsicament explicar-vos unes quantes consideracions del moment polític, del dia polític, assenyalar que avui els vots de Junts per Catalunya i d'Esquerra a la mesa del Parlament han permès fer una cosa elemental en democràcia, que és fer respectar les majories del dia 21 de desembre. El valor del vot de la gent és sagrat i no tots els grups polítics en aquest Parlament ho tenen clar. El valor del vot de la gent és sagrat, insisteixo. I avui, a la mesa del Parlament, tant Ciutadans com socialistes, com el PSC, han tornat a intentar modificar les majories parlamentàries on no toca, als despatxos d'aquest Parlament. Per això volem denunciar la seva actitud, l'actitud de Ciutadans i del Partit Socialista, perquè les coses no es fan així. Les majories en democràcia es respecten. I si es volen canviar, les canvien els ciutadans a les urnes. Sembla un principi elemental, però és un principi bàsic que hauríem de conèixer tots. Per a aquells que us agraden les dades, el 21 de desembre de 2017, en les últimes eleccions del Parlament de Catalunya, per tant, aquelles que donen validesa al mandat sortit de les urnes, aquelles que marquen la composició d'aquest Parlament, el dia 21 de desembre hi va haver una participació del 79,09%. És una brutalitat. Avui a la mesa hi havia dos representants de Ciutadans i un del PSC dels socialistes. Amb tres vots volien carregar-se la majoria sortida de les urnes. D'això se'n diu no tenir cap respecte, no tenir el respecte més elemental per la gent. La majoria que va sortir del 21 de desembre és molt clara. Si a les comissions, quan hi ha empat, es decanta pel que vota la majoria parlamentària, doncs es respecta el que vota la majoria parlamentària. I la majoria parlamentària és molt clara, insisteixo. És la que va sortir de les eleccions i només la poden canviar els ciutadans a les urnes. La situació actual, què ens demana? Què requereix la situació actual? La situació actual demana respecte. Demana respectar-nos. Demana respecte. Respecte al que vota la gent. Respecte a les majories parlamentàries. Respecte a les urnes. En definitiva, respecte. La cara oposada al respecte és el fangar. La cara oposada al respecte és el fangar. Ciutadans vol que el país i el Parlament sigui un fangar i no hi caurem. No hi caurem per molt que Ciutadans s'hi vegin cor, tenint la cobertura dels aparells més foscos de l'Estat. I per molt, i ho lamentem, que el PSC PSOE els faci el joc. Els despatxos, insisteixo, no es pot modificar, no es pot canviar la voluntat del poble de Catalunya. Els despatxos no silenciaran l'expressió política i cívica que demana república, que demana llibertat, que demana independència i que demana prosperitat, tal com vam veure avui fa una setmana als carrers de la ciutat de Barcelona. El Partit Socialista, amb la ministra Batet al capdavant i en Miquel Iceta, i ens sap greu denunciar-ho, però el Partit Socialista, insisteixo, amb la ministra Batet al capdavant i en Miquel Iceta, un dia fan veure que no saben res del 155, que no els sona. L'altre dia que Catalunya necessita normalitat i que gairebé ja hi som, doncs s'equivoquen. I un altre dia, en dimarts, venen al Parlament i aproven amb Ciutadans modificar en un despatx les majories parlamentàries. Doncs així no anem bé. Aquest no és el camí que porta el diàleg. No anem bé. Això no és diàleg. Això és una altra cosa. El PSC, i ho lamentem, el PSC es pensa que estem en els anys 80, insistim. El PSC no ha canviat de xip. El PSC encara està en moda anys 80, com si encara no haguéssim fet els Jocs Olímpics. Doncs els Jocs Olímpics ja es van fer. El PSC es pensa que estem en els anys 80 i que ens poden torejar, que poden torejar Catalunya. Doncs s'equivoquen. A Catalunya no la torejaran. El diàleg és respectar la gent. Diàleg no són cops d'estat en despatxos d'aquest Parlament. Alterar les majories d'un Parlament és, amb perdó, fotre una puntada de peu a la democràcia. I això és el que avui han fet Ciutadans,
o és el que pretenien fer avui Ciutadans amb la complicitat del PSC-PSOE. Per tant, el respecte, paraula clau en aquesta legislatura, paraula clau a l'hora de trobar solucions al que planteja una immensa majoria del poble de Catalunya, el respecte porta al diàleg. I el diàleg porta a una, o possiblement portaria, el diàleg porta el respecte porta al diàleg i el diàleg a una possible solució política per Catalunya, però modificar majories, fer tuits i retuits donant validesa a informacions falses, posant en boca de la Fundació Luther King coses que mai han dit de Catalunya, i dir a Europa que els presos polítics són un error i a Espanya no saber-ne absolutament res, això no és diàleg. Bàsicament, aquesta és l'anàlisi que volíem compartir amb tots vostès després d'aquest dimarts d'intensa activitat política en aquest Parlament de Catalunya. Si tenen algunes preguntes, vostès mateixos. Sí, aquí darrere, senyor Pujol. Vostè demanava respecte ara per la voluntat del poble de Catalunya. La meva primera pregunta és, entenc per tant que en cap cas la solució pels diputats sobre els quals hi ha aquesta suspensió temporal no passaria per la substitució, això per una banda, i per l'altra, la CUP fa un moment ha dit que ahir es va reunir amb vostès per parlar sobre aquest tema, m'agradaria saber com van, quina és la proposta que els hi van fer i com van les negociacions amb Esquerra. I si en aquest cas una de les solucions seria portar al ple la votació d'acatar o no la suspensió temporal. Gràcies. Em reiteraré en el que ja m'ha explicat en més d'una ocasió. Quan hi hagi la solució definitiva, el cas que se'ns planteja la farem pública, serà compartida amb tots vostès, no em demanin que avanci solucions, perquè no és la meva feina ni la meva intenció a dia d'avui, i en tot cas centrar les coses una vegada més. El problema que avui tenim en aquest Parlament no és quina és la solució en un cas concret que es planteja d'activitat parlamentària, de normalitat, d'excepcionalitat en l'activitat parlamentària. El problema que tenim en aquest Parlament es diu presó, i es diu exili, i es diu repressió, i es diu diferents mecanismes de repressió més o menys encobertes que continuen fent absolutament anormal la vida en aquest Parlament. Centrem i focalitzem bé el punt del conflicte, el punt del problema. El problema és l'actitud de l'Estat, el problema és el vell 155 i la seva aplicació, el problema és tot el que se'n va derivar, el problema és un Estat que juga a la contra dels interessos de Catalunya i el problema és d'aquells que no saben respectar el que va sortir del mandat de les urnes. Som 135 diputats en aquest Parlament. Som 135 diputats. 34 dels quals de Junts per Catalunya, 32 dels quals d'Esquerra Republicana. I algú vol decidir en nom del poble de Catalunya no respectar el que diu el poble de Catalunya i modificar majories. Doncs no, senyor. Aquest és el problema. Sí. Creu que el ple del Parlament ha d'acabar votant un dictamen de la Comissió de l'Estatut del Diputat sobre la suspensió dels diputats decretada pel jutge Llarena? El que entenc i li acabo d'explicar és que hi ha una situació d'excepcionalitat, hi ha una situació d'anormalitat, hi ha més d'un milió de persones que avui fa una setmana van sortir al carrer demanant dignitat, llibertat, democràcia i fer república i nosaltres ens mantindrem fidels a l'expressió de tota aquesta gent, a l'expressió popular, a l'expressió que ens porta a defensar el mandat sortit de les urnes el dia 21 de desembre. I no oblidin que la gent de Junts per Catalunya som fills de l'1 d'octubre. Creu que davant d'aquesta anormalitat que vostè denuncia pot perillar el debat de política general per les dates que en principi està previst a la primera setmana d'octubre? En aquest sentit, li diré que tenim el calendari que hi ha i, per tant, no especularia en cap situació que s'aparti del que estava previst. Com deia l'Adrià abans, la CUP ha explicat aquesta reunió o que havia mantingut aquesta reunió amb vostès. Què han de dir vostès d'aquesta reunió? Com valoren el missatge que els ha fet arribar a la CUP? Diguem-ne, una reunió de treball, una reunió de les que estem obligats a tenir. Més d'una vegada hem explicat
que el Parlament està obert, que l'activitat d'aquest Parlament és frenètica, com vostès coneixen. Les reunions són a totes bandes i a tots nivells, i aquesta reunió amb la CUP és cert que s'ha produït, però dins de la normalitat de la vida parlamentària en aquesta institució. Pel que fa a la solució del cas que vostès plantegen, suspensions, no suspensions, torno a referir-me al punt inicial de la meva resposta. Quan tinguem la solució, doncs la farem pública, la comunicarem i serà la comunicació que compartirem tots vostès. Sí, al marge de quan es produeixi l'acord, el que intentem saber és el posicionament exacte del seu grup parlamentari. O sigui, els diputats processats no estan cobrant, no estan votant en aquests moments, no els volen substituir. Per tant, perdre la majoria parlamentària independentista és una opció? És a dir, no substituir-los i, per tant, que no votin i perdre la majoria? Tots vostès estan fent tota mena d'especulacions. No, intentaran posar en boca meva, segons què respongui, i en boca meva donaré validesa a coses que han dit o no han dit amb exactitud o amb gran diferència del que és la realitat, i per tant m'abstindré d'entrar en aquest joc i senzillament torno al punt inicial de la meva resposta. Quan tinguem la solució, la comunicarem. Però no perdin de vista que la situació que hem de resoldre ve provocada per una situació d'excepcionalitat, de normalitat. Que en aquest Parlament hi ha diputats, hi ha grups parlamentaris que volen fer entendre a la ciutadania que vivim en una mena de Disneylàndia política i que tot és ben normal i que la situació que vivim no és ni d'excepcionalitat ni de normalitat. Doncs s'equivoquen. Avui la vida política a Catalunya no és Disneylàndia, per desgràcia. Avui és d'una duresa terrible, amb gent empresonada. Tenim presos polítics, tenim exili, i no hauríem de tenir ni una cosa ni l'altra. La criatura plora d'aquí. La criatura plora de la necessitat de defensar circumstàncies i drets bàsics, elementals, que no haurien d'estar en qüestió i que estan en qüestió per una actitud repressora per part d'alguns dels òrgans de l'Estat. Sí, reprenent el fil del que deia l'Àlex de la reunió entre Junts per Catalunya i la CUP, vostès ja coneixien la posició de la CUP de feia setmanes. Ahir se'ls torna a convocar per tornar a veure quina és la seva posició, una posició que no havia canviat. Em pregunto si aquesta reunió és una manera de posar pressió a Esquerra. Aquesta reunió, insisteixo, forma part de la normalitat de la vida dels grups parlamentaris, que ens hem de reunir, hem de parlar, hem de treballar, hem de reunir-nos, tornar-nos a reunir i continuar parlant. És la feina que fem els diputats i els diferents grups parlamentaris en aquesta cambra. Alguna cosa més? Una qüestió totalment diferent, però al Congrés ara mateix... Hi ha el debat sobre la proposta del president del govern espanyol sobre la supressió dels aforaments. També s'ha preguntat a algun grup aquí si aquesta qüestió es podria plantejar també a Catalunya per fer una reforma a l'Estatut i suprimir també els aforaments a càrrecs públics a Catalunya. No sé si el seu grup es planteja això, ho veu com una possibilitat que ara no s'ha de debatre aquí, o estaria obert a parlar-ho a la cambra? Li dic la veritat. Parlar d'aforaments, tenint gent a la presó, tenint gent a l'exili, tenint repressió, doncs no és el primer tema que tenim sobre la taula la gent de Junts per Catalunya. Insisteixo, està bé que els grups parlamentaris en cada institució intentin portar el debat cap on els interessa, cap on els sembla, això ho respecto absolutament, només faltaria, però els grups que treballem en aquest Parlament hem de ser molt conscients de la situació que ens ha tocat viure. Més d'una vegada he dit que la situació d'excepcionalitat que ens envolta no anirà als llibres del resum de l'any. No és la crònica de l'any, formarà part de la crònica d'aquest segle. I per tant, la situació que vivim d'excepcionalitat i de normalitat és tan greu que hi ha altres debats que segurament en un altre moment estaríem plantejats i estaríem abocats en la seva discussió que no ens hem plantejat. De tota manera, sobre els aforaments i la reforma de la Constitució, que a vegades
doncs que una cosa sembla que va lligada a l'altra, no ens cansarem de dir, i aprofito l'oportunitat per tornar-ho a dir, no ens cansarem de dir des de Junts per Catalunya que el referèndum que demanem cap dins la Constitució. Se'n diu voluntat política, se'n diu ser valents, se'n diu tenir sentit d'estat. No, no. Bé, la resposta que vostè m'ha plantejat i que ara em disposo a respondre no modifica aquesta pregunta res del que hem explicat fins ara en aquesta roda de premsa. Insisteixo, quan tinguem una solució, quan aquesta solució estigui acordada, doncs la farem pública, la compartirem, però sobretot, insisteixo, encara amb més força i amb més insistència, tenim sobre la taula una circumstància que hem de resoldre perquè estem vivint una situació d'excepcionalitat. I avui veig moltes cares de vostès que d'alguna manera sense voler m'interpel·len, volem dir, ostres, sembla que torna el discurs de l'excepcionalitat i de la situació greu que vivim, de repressió. És que no ens en podem oblidar, no podem fer veure com si no passa res perquè continuen passant coses que no haurien de passar. Continuem tenint presos a la presó, continuem tenint líders civils que fa un any, el dia 20 de setembre, d'aquí a dos dies, farà l'any clavat, van demanar que s'acabessin unes manifestacions, una protesta davant de la Conselleria d'Economia de la manera més cívica possible. Un exemple de civisme rotund. Se'n diu tota la força del civisme, que és un dels trets que defineix la manera d'actuar de la societat catalana. I avui, per haver actuat cívicament, avui són a la presó. Per tant, denunciem amb tota la rotunditat que es mantingui la presó de tots aquells presos polítics que avui continuen empresonats de manera injusta. I no ens cansarem de reiterar la nostra tenacitat en aquesta denúncia. És una denúncia que serà tan constant, que serà tan ferma, que serà tan convençuda com calgui mentre es mantingui, mentre es perpetuï aquesta greu injustícia cap als nostres líders polítics i, en definitiva, cap a Catalunya i les seves institucions. Tornant al tema de la reforma constitucional, entendria que PDeCAT i Esquerra, grups que donen suport al govern, donessin suport a aquesta reforma si no admet el dret a l'autodeterminació o a un referèndum? Jo, miri, és que no puc entrar al joc de les especulacions sobre què farà aquest o què farà l'altre. Quan hi hagin moviments, quan tinguem certeses, doncs, encantat de la vida, li respondré. Però sí que encara em ve de gust de fer-li una altra valoració sobre... Perquè m'hi porta, perquè m'hi porta. Ho hem dit sempre i ho continuem refermant. El referèndum entra dins una lectura valenta de la Constitució espanyola. Aquesta certesa ens fa insistir una vegada més, ens fa demanar-li una vegada més al president Sánchez, al president de l'executiu espanyol, que sigui valent, que deixi les mitges valenties, un quart de valentia a altres, que sigui valent, que agafi la Constitució, que se'n vagi al Congrés, que s'adreci als diputats i que els anunciï d'una vegada per totes el referèndum que el poble de Catalunya demana. Sí, la CUP fa una estoneta ha proposat una comissió d'investigació per l'1 d'octubre. M'agradaria preguntar-li un parell de coses. En primer lloc, si li donaran suport amb la seva força parlamentària, si creuen que se solapa amb la comissió que ja està en funcionament sobre el 155, i també una reflexió potser més de fons sobre si són pràctiques les comissions d'investigació en el sentit que moltes de les peticions de compareixença que es fan no acaben portant enlloc. I aquest és un cas en el que, fent una mica de mirada llarga, és factible que moltes de les peticions de compareixença, pensant en el govern espanyol de llavors, no acabin succeint. Dues parts. La primera és una decisió que no està presa. En tot cas, tot allò que envolti
l'1 d'octubre trobarà la gent de Junts per Catalunya. Nosaltres som fills de l'1 d'octubre. Nosaltres, el grup parlamentari, tal com està constituït, amb la transversalitat, amb la presència de tants independents com ens vam afegir al projecte de Carles Puigdemont, no hauria estat una realitat si no haguéssim viscut, haguéssim patit, fóssim fills de l'1 d'octubre. Per tant, tot allò que faci referència a aclarir per què va ser possible un 1 d'octubre, va ser possible no només la força de la gent, no només l'expressió cívica del poble de Catalunya defensant les urnes i el dret a expressar-se en democràcia, sinó l'episodi de violència que vam patir. Tot allò que faci que envolti l'esclariment de l'episodi de violència que vam patir, evidentment trobarà el grup de Junts per Catalunya. Pel que fa a la segona part, miri, en tot cas, estaria molt bé que aquella gent que va ser tan valenta de venir-nos a apallissar ara sigui també valenta de donar la cara si el Parlament de Catalunya li demana. Tot això de ser feble amb els forts i fort amb els febles és, a mi no m'agrada o no ens agrada. Insisteixo, tots aquells que amb els aparells de l'Estat al darrere van jugar a fer el mil homes, els gegantons, apallissant el poble de Catalunya, doncs si se'ls demana que vinguin a explicar el per què, que ho facin. I si han de venir aquí a demanar perdó, doncs no estaria gens malament. Ho deixem aquí. Sí? No? Sí? No. Si no hi ha cap qüestió en català, dues qüestions en castellà. Doncs vinga, a veure. En repetir el que ha decidit avui la mesa i per altra banda això que deies que dintre de la reforma constitucional i que havia el referèndum fent una lectura valenta. A veure, intentarem fer-ho bé. Intentarem respectar tot allò que hem dit, però bàsicament hoy los votos de Junts per Catalunya i d'Esquerra en la mesa del Parlament han permitido hacer una cosa elemental, hacer respetar las mayorías salidas de las urnas el día 21 de diciembre. El valor del voto de la gente es sagrado y algunos parece que lo han olvidado. Hoy en la mesa del Parlament, Ciutadans i el Partido Socialista han intentado modificar las mayorías parlamentarias, donde no toca, en los despachos. Las mayorías, si alguien las quiere modificar, en las urnas. La segona pregunta, em deies... Sí, sobre la reforma de la Constitució. Lo hemos dicho en repetidas ocasiones y lo volvemos a hacer, lo hemos dicho en numerosas ocasiones. El referéndum que pide el pueblo de Cataluña, que hace una semana el pueblo de Cataluña pedía con un millón de personas en la calle de manera cívica, el referéndum cabe en la Constitución. Para hacerlo posible hace falta voluntad, hace falta capacidad, hace falta liderazgo y valentía. Esperemos que el gobierno Sánchez disponga de estos elementos y de una solución política, porque solo saldremos de esta situación con una solución política. Y la solución política pasa por un referéndum que cabe en la Constitución. Ara sí, moltes gràcies. Si et permet la pregunta. A veure. En castellano. Sí? La portavoz de la CUP esta tarde se preguntaba de forma retórica cuánto tiempo habría que esperar para que Junts y Esquerra se pusieran de acuerdo y hiciesen un acto de soberanía. ¿Eso lo interpreta usted como, digamos, una pequeña presión después de la reunión que mantuvieron con el grupo parlamentario de la CUP? ¿Cómo lo interpreta? Entiendo que es la valoración de posterior a una reunión y no hago ninguna lectura extraordinaria de esta declaración. Ahora sí, pues muchas gracias.